Hola, bones, soc Li Yun. M'agradaria presentar-vos un llibre, cinc contes xinesos que he traduït jo junt amb el meu company Dídac Massip, directament del xinès i al català. Voldria fer 5 cèntims de l'autor i de la traducció. L'autor Wang Zhenqi és un dels escriptors més reconeguts a la Xina per la seva contribució a la literatura moderna i contemporània. No és l'autor més llegit a la Xina, però és un dels més admirats i estimats pels lectors, gràcies a l'elegància, a la tranquil·litat i l'amor per la vida i la gent comuna que mostra en les seves obres. Aquest llibre és el primer treball de traducció realitzat per professora i alumna de la Càtedra d'Estudis Asiàtics de la Universitat de Lleida i publicat pel Departament d'Edicions i Publicacions de la mateixa universitat. La col·laboració entre una persona xinesa, jo, que també és la primera doctora xinesa en lingüística catalana, i una persona catalana que té un nivell avançat de la llengua xinesa, ha estat una bona manera per garantir la qualitat de traducció. Finalment, cal esmentar que aquest llibre inclou una sèrie d'il·lustracions originals i inèdites creades expressament pels contes. Doncs ja està. Esperem que us agradi aquest llibre. Adeu.